L'any 2013 va fitxar pel Nàstic i va començar el curs com a titular per davant de Manolo Reina, però les lesions i la mala fortuna el van apartar dels tres pals. Gairebé eterna a la Copa, amb espectaculars actuacions per superar rondes a partit únic. El 2014 va recuperar el lloc fins al fatídic Nàstic Atlètic Balears del 9 de febrer. Els grana van perdre per alineació indeguda del mateix Tomeu i el Tribunal de Competició el va deixar sense fitxa la resta de la temporada. Ell mai va perdre la professionalitat. La gent corejava el seu nom sempre que tenia l'oportunitat de veure'l en acció. Però la joventut de Tomeu i el nivell de Reina va tancar l'etapa a Tarragona. El gener del 2016 va marxar a Mallorca. Des de Terres Manxegues, al Balear, té un missatge per l'afició del Nàstic. Hola, som Antonio Nadal. Bueno, com ja sabeu, per aquest diumenge torna al nou estadi. Per a mi és una alegria tornar on va ser la meva casa durant 2 anys i mig, on vaig viure tots els moments amb molta alegria i on vaig tenir molta estima per part de tot el club i tota l'afició. Així que espero que ens veiem diumenge al nou estadi. Curiosament, el maleït matí del Nàstic Atlètic Balears, que va marcar negativament la seva trajectòria, també va ser l'afortunat diumenge en què va conèixer la seva actual parella. Tomeu, per primera vegada, serà l'enemic íntim del nou estadi, diumenge a les 6 de la tarda.